Bon dia, farem la benedicció d'aquesta banda de música, la Rosa de Reus, com diu que es diu, no? Rosa de Reus, doncs farem la benedicció amb una pregària. Ens hem reunit, germans estimats, per fer el bateig d'aquesta nova banda de cornetes i tambors, Rosa de Reus, amb el desig que el Senyor beneixi sempre les seves actuacions, als seus components i a tots aquells que han gaudit dels seus acompanyaments.